La reutilització ha centrat la jornada tècnica sobre deixalleries que ha acollit Viladecans. La sessió tenia com a punt de partida la normativa sobre residus d'aparells elèctrics i electrònics. Què passa amb els rais a les deixalleries? Doncs arriben en quantitats importants i el que marca el Real Decret a partir d'aquest any 2015 és que s'han de registrar tots els rais que entren. Evidentment s'han de tenir en compte un tema molt important, una novetat, i és detectar de seguida quins són aquells RAEs que es poden reutilitzar. I bé, creiem que la feina dels ajuntaments i de les deixalleries és cabdal i és importantíssima tenir-los implicats. Sabem que no és fàcil, és una feinada. Tenim la sort que hi ha gent que és molt proactiva en aquest tema, com el cas de Viladecans, tenim exemples a seguir i entre tots jo crec que podem aconseguir-ho. L'experiència de Viladecans ha obert la segona part de la jornada. Nosaltres som una referència com a deixalleria a nivell de Barcelona i també a nivell de Catalunya. El nostre Viladecans Repara, en les seves dimensions, és un exemple per conjunt de municipis i d'ens locals. Aquí passarem gairebé tot el matí i després amb autocar aniran a visitar la nostra instal·lació perquè aquí Viladecans destaca per les seves platges, per la nostra muntanya, però també amb el bé que ens ho muntem amb els nostres mobles, les nostres televisions, per recollir-les i treure profit. Viladecans té la R de reaprofitar. La trobada ha estat organitzada per la Diputació i ha comptat amb la participació de gairebé 100 persones.